Madrid es constitueixen els Consells de Districte amb crítiques veïnals a la forma de participació. L'equip de govern vol donar més força als Consells i des d'aquests òrgans impulsaran dos programes. Tot i els canvis, la Federació d'Associacions de Veïns ha expressat els seus dubtes davant aquest nou model. Us expliquem amb més detalls en uns moments. Primer, altres titulars, el sumari. Alumnar, tampa, entitats del barri i ajuntament exigeixen el nou institut de Can Roca, reclamen la seva construcció immediata i acusen la Generalitat d'estar fent el ridícul i ignorant la seva demanda. Presenten el pla d'actuació per recuperar el bosc de Can Déu després de les ventades. Els tècnics creuen que el bosc es regenerarà sol i només caldrà intervenir en les zones més freqüentades. El Terrassa busca la tercera victòria consecutiva davant el Palamós. Els de David Pirri volen aprofitar la fortalesa a l'estadi olímpic i així apropar-se una mica més al play-off. El Centre Cultural acull l'exposició La paràlisi cerebral a través de la mirada de Joana Viernés. Les imatges també han servit per confeccionar el nou calendari de la Fundació Prodis. Aquest dijous s'han constituït els Consells de Districte i s'han nomenat els regidors que estaran al capdavant de cada districte. Malgrat que s'aposta per una participació més activa i integrada dins l'Ajuntament, molts veïns no veuen el nou model amb bons ulls. Es constitueixen al vapor universitari els Consells de Districte amb el nomenament dels membres que formen part del Consell format per representants polítics i dels diferents sectors veïnal, comercial, cultural, esportiu i social. Els consells són uns òrgans de consulta i participació territorials que en aquest mandat entren en una nova etapa més participativa i de corresponsabilitat ciutadana. El tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, a falta de tancar definitivament el pla de mandat de l'equip de govern, ha avançat els principals eixos a partir dels quals es basarà un pla d'acció anual. L'ajuntament vol donar als consells de districte una nova visió de la participació ciutadana. No es tracta, ha dit, de meres al·legacions territorials, sinó que els Consells són una part del propi Ajuntament. Els Consells de Districte fa més fàcil la participació, la implicació, la corresponsabilitat, i, per tant, els hem de fer créixer, els hem de donar capacitat de maniobra i de gestió, i per això cal que tinguin els instruments per fer-ho de veritat. Cal afrontar una nova descentralització de l'Ajuntament i una revisió en profunditat de l'estructura territorial de la nostra ciutat. No es tracta de fer petites delegacions de districte, es tracta de posar els ciutadans i ciutadanes al nucli dur de l'Ajuntament, allà on es prenen decisions i de buscar formes d'organització més enganxades al territori de la ciutat. Dos dels principals programes que s'impulsaran des dels nous Consells són la millora de la neteja i petites actuacions urbanístiques. L'acte també ha servit per acostar a la ciutat les ordenances fiscals fins ara aprovades provisionalment. Vega ha lamentat no haver fet uns pressupostos més participatius a causa de les presses dels anys electorals. És per això, i atenent el nou model de participació i d'Ajuntament obert a la ciutat, que a principis d'any es començaran a promoure reunions per preparar amb els veïns els números municipals per l'exercici del 2017. I tot amb l'horitzó del 2020, que, segons l'Ajuntament, marcarà la sortida definitiva de la crisi i la posada a punt de la ciutat per un futur econòmic millor. En el torn de preguntes s'ha plasmat el malestar ciutadà encapçalat per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa per la manca del nou reglament de participació ciutadana. Els veïns han expressat els seus dubtes sobre l'anunciat nou model de participació amb uns consells de districte ja constituïts. Alguns membres han apostat per una participació més oberta i menys reglada, mentre que d'altres han apostat per la millora de la neteja o per la revisió del cadastre, entre d'altres reivindicacions. Alumnat, AMPA, entitats de barri i l'Ajuntament exigeixen d'una vegada per totes el nou Institut de Can Roca. En un acte públic fet aquest dijous, s'ha destacat la qualitat del projecte educatiu que desenvolupa el professorat i s'ha acusat la Generalitat d'estar fent el ridícul ignorant la seva demanda. No disposem d'aula de música, ni d'un taller, ni biblioteca, ni sala d'actes, ni gimnàs. Això és un greuge comparatiu vers els alumnes d'altres instituts. És el nostre futur, el que està en joc. La garantia d'una educació digna hauria de ser una prioritat màxima del país. Exigim el nou institut amb la data acordada inicialment. Atentament, l'Assemblea de Delegats de l'Inscan Roca. Es diu Andrea López i parla en nom dels poc més de 300 alumnes de l'Institut Can Roca, que a farts d'estudiar en barracons i cansats d'esperar durant 4 anys, han signat aquest dijous un manifest en què exposen públicament el seu malestar i exigeixen a la Generalitat la construcció de l'edifici promès fa temps i que de nou torna a ajornar-se fins a l'abril de 2018. No estan sols, però. L'alumnat és només una tercera part d'un manifest conjunt que completen l'AMPA del mateix centre i una dotzena d'entitats i col·lectius del barri de la ciutat. Entre ells hi ha l'Ajuntament de Terrassa, que ha estat el primer en donar suport al document mitjançant la signatura de la regidora Maruja Rambla per delegació de l'alcalde Jordi Ballart. Tant des de l'AMPA com des de les diferents entitats es ressalta la qualitat del projecte educatiu que desenvolupa el professorat. S'exigeix la construcció immediata de l'edifici al carrer Fàtima i s'acusa al Departament d'Ensenyament de la Generalitat d'estar fent el ridícul ignorant la seva demanda. De moment, 7.572 signatures reforcen la petició exigim la construcció immediata de l'Institut Can Roca i la finalització de l'obra d'aquesta infraestructura educativa durant l'any 2017, acomplint així amb els terminis amb els quals es va comprometre el senyor Lluís Baulenes. Exigim l'inici de les obres al mes de desembre de l'any 2015, tal i com el delegat territorial del Departament d'Ensenyament va garantir. L'AMPA fa així un pas necessari i ferm per exigir amb més força el que considera un dret educatiu i prioritari. En breu presentaran el manifest i les signatures al Registre de la Generalitat amb qui exigeixen una reunió a finals de mes. Alerten, finalment, que el curs 2016-2017 entraran tres línies noves de primer d'ESO i en sortiran dos batxillerats, fet que limitarà encara més l'espai que ofereixen els barracons. Què voleu? L'Institut! No ho sento, què voleu? L'Institut! No ho sento encara, què voleu? L'Institut! Més reivindicacions. Comissions Obreres demana un marc comú de concertació en els serveis municipals. El sindicat proposa crear una taula formada per diferents agents polítics i socials. Aquesta taula tractaria la contractació pública de serveis, vetllaria pel compliment dels convenis i treballaria per l'estabilitat en l'ocupació. El sindicat Comissions Obreres vol crear un nou marc de concertació en l'àmbit municipal i està presentant la proposta a diversos municipis. A l'Ajuntament de Terrassa ho farà formalment dilluns que ve. L'objectiu principal d'aquest nou marc és la creació d'una taula en la que hi siguin representats diferents agents polítics i socials de la ciutat per establir una estratègia comuna en la gestió dels serveis municipals que unifiqui criteris i condicions laborals. Comissions Obreres considera que des de l'àmbit local es pot liderar un canvi de qualitat en els serveis públics, un sector que per al sindicat és necessari com a motor del desenvolupament econòmic i social. No pot ser que s'abordi en cada moment i en cada municipi eh, quan n'hi ha una situació concreta, sinó que entenem que s'ha de tindre una estratègia estructural i pactada amb agents eh, socials i econòmics de la ciutat de cara a tindre eh, aquests serveis en altres eh, condicions. Per a Comissions Obreres aquesta taula hauria de tractar diverses qüestions. D'una banda, la contractació pública de serveis, ballant pel compliment de convenis, l'estabilitat en l'ocupació i les subrogacions garantides. Comissions Obreres també aposta perquè els ajuntaments prioritzin la recuperació de la gestió dels serveis i per analitzar quins es poden remunicipalitzar. Per últim, el sindicat vol que el salari mínim a totes les licitacions i serveis sigui del 60% del salari mitjà. Detectada una estafa en restaurants ballesans en nom de l'Associació Celíacs de Catalunya. Persones alienes a l'entitat han visitat diferents negocis del Vallès Occidental i Oriental en nom de l'entitat i els han ofert acreditar-los com a establiments aptes per a celíacs. L'associació recorda que aquest procés és gratuït. Arran d'una denúncia d'un restaurant de Terrassa, l'Associació Celíacs de Catalunya ha detectat recentment un frau. Persones alienes a l'entitat han visitat diferents negocis del Vallès Oriental i Occidental i els han ofert acreditar-los com a establiments aptes per a celíacs a canvi del pagament de quantitats que van dels 60 als 600 euros. Des de l'associació es vol donar a conèixer aquesta estafa i remarcar que aquest procés és totalment gratuït. El frau era doncs, fer una auditoria i fer aquest procés de certificació, aquest protocol, cobrant entre 60 i 600 euros, quan si es fa a través de l'Associació de Celíacs de Catalunya és gratuït. Estem parlant que el celíac l'única medicina que té és seguir una dieta estricta sense gluten, que cada vegada es va solucionant les barreres de menjar fora de casa i que algú aprofiti aquest procés de normalització per estafes d'entre 60 i 600 euros, home, per un que tothom entristeix i per l'altre crec que es tracta de miserables. Actualment, el 3% dels restaurants catalans són aptes per a celíacs, 14 són terrassencs tots tenen visible el distintiu que han aconseguit mitjançant l'assessorament de l'entitat i el compliment d'un protocol. Per aconseguir una carta sense gluten cal tenir cura dels ingredients, però també s'han de manipular els aliments correctament i evitar la contaminació creuada. Un d'aquests establiments de la ciutat és la Torreta, acreditat des de fa més de 3 anys per l'associació. La carta identifica tots els plats que estan lliures d'aquesta proteïna, el gluten, present a quatre cereals, el blat, la cibada, l'ordi i el sègol. La veritat, el que ens agradaria és que tots fossin aptes, i la gran majoria ho són, la gran majoria. Sempre tens algun ingredient que no ho és, però la gran majoria dels nostres plats són aptes. L'1% de la població catalana és celíaca, unes 75.000 persones han estat diagnosticades. Carles en Comú ha celebrat aquest dijous una tertúlia a la sala Factoria d'Arts sobre les properes eleccions generals del 20 de desembre. Sota el títol, el canvi no s'atura, oportunitats del 20D a debat, ha comptat amb la presència de l'historiador i cap de llista de la candidatura en Comú Podem per Barcelona, Xavier Domènech. L'activista pel dret a l'habitatge Lucía Martín i l'infermera i també activista Marta Sivina, totes dues membres de la candidatura, així com el regidor de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, també han estat present. L'acte ha estat presentat pel també regidor Marc Grau. La candidatura de Confluència en Comú Podem vol agafar el relleu a d'altres similars a les eleccions municipals, com ara Barcelona en Comú, que va aconseguir l'alcaldia De Colau. La CUP reclama a l'Ajuntament que desenvolupi el reglament per la igualtat de gènere. Els copaires denuncien que l'equip de govern l'està incomplint de forma sistemàtica des del 2011 quan es va aprovar i no s'han desenvolupat els articles. Per això, el proper ple presentaran una proposta de resolució. CUP Terrassa denuncia que l'Ajuntament està incomplint de forma sistemàtica el Reglament Municipal per la Igualtat de Gènere aprovat el 2011. Segons la formació, des de fa més de 4 anys no s'ha desenvolupat gairebé cap dels articles contemplats. La voluntat és assenyalar la manca de coherència entre el discurs públic i l'aplicació dels acords que pren aquest consistori, com passa en moltes altres àrees, també passa en matèria d'igualtat, i és el, el que avui venim a assenyalar i sobretot posant èmfasi en el fet que l'acció política de l'equip de govern sembla que comenci i acabi sempre en fer-se la foto i fer la, la, la gran parafernàlia. Com a exemple d'aquest incompliment, destaquen que no s'hagi aplicat la perspectiva de gènere en l'elaboració dels pressupostos municipals, la inexistència d'un ús no sexista ni androcèntric del llenguatge i la no constitució de la Comissió de Transversalitat de Gènere. Des de la CUP considerem necessari, urgent i prioritari començar a treballar de forma conscient, contínua i rigorosa aquesta temàtica. Ja que entenem que la violència masclista no és res més que l'expressió habitual d'un sistema capitalista patriarcal. Eh, és precisament per aquest motiu que entenem que, que cal fer més que un exercici de visualització puntual. Cal que comencem a treballar des de l'estructura. Per aquest motiu la CUP portarà a ple una proposta de resolució perquè l'ajuntament doni compliment i desenvolupi el reglament d'igualtat, augmenti la partida pressupostària destinada a polítiques de gènere i contracti una persona tècnica més per al servei. També demanen dotar aquest reglament d'una estructura política o comissió informativa des de la qual es pugui fer un seguiment i fiscalització de la seva implementació. Que hi ha dues persones i no deixem la CUP perquè membres d'aquest partit i membres també del sindicat d'estudiants dels països catalans i l'organització juvenil Arran s'han concentrat aquest dijous a la tarda davant de l'Ajuntament per donar suport al procés constituent de la nova República Catalana aprovat dilluns al Parlament. Durant l'acte s'ha fet una crida a desobeir les sentències que dicti el Tribunal Constitucional, òrgan que ha suspès la declaració de la Cambra Catalana per la desconnexió amb Espanya. La CUP i les entitats convocants insten al Parlament a fer actes de desobediència en els propers dies i setmanes. L'acte s'ha repetit davant d'altres ajuntaments catalans. Desobediència al Constitucional! Constitucional. Desobediència! Represó! Ja ha començat la tercera i última fase de les obres de reurbanització del carrer de Provença al barri de Sant Pere Nord. La tercera fase, que abasta el tram que va des del carrer Ample fins al carrer de Poetessa Caparà, posarà el punt final a un projecte que es va començar a executar al març del 2013. Les obres duraran 5 mesos. L'Ajuntament de Terrassa ha començat aquesta setmana la tercera fase de les obres de reurbanització del carrer Provença. L'actuació té l'objectiu de regenerar aquest carrer i contribuir a revitalitzar el barri de Sant Pere Nord, a més de dinamitzar l'activitat comercial de la zona. La tercera fase, que abasta el tram que va des del carrer Ample fins al carrer de la Poetessa Caparà, posarà el punt final a un projecte que es va començar a executar al març del 2013. La intervenció en aquest tercer tram mantindrà coherència i continuïtat amb les obres realitzades a les dues fases precedents. Això significa que un cop finalitzin els treballs, el carrer Provença s'haurà convertit en un bodelart amb voreres amples i adequades per als vianants i amb un trànsit pacificat. Aquest tram de carrer canviarà el seu aspecte amb voreres de 4 metres d'amplada, cruïlles pensades com a espais de trobada i amb bancs i arbrat. També la calçada destinada al trànsit tindrà un carril de circulació en sentit sud i un carril bici en sentit nord, així com una filera d'aparcaments. Tot i que la planificació dels treballs no preveu el tall del carrer durant els cinc mesos de durada de les obres, és inevitable que les feines generin una afectació al trànsit. La tercera fase de la urbanització del carrer de Provença compta amb un pressupost de 357.000 euros. I ja han finalitzat les obres d'instal·lació d'un tram d'Alclavegaram al carrer de Canonja Rodó, al barri del centre. Aquesta actuació es va iniciar el 6 de setembre i s'emmarca dins el programa de millora de l'espai públic Terrassa Barris en Marxa. Les obres d'instal·lació d'aquesta xarxa han requerit l'enderroc del paviment per l'execució d'una rasa on s'ha col·locat el tub. Aquesta actuació ha millorat les condicions dels habitatges del carrer que fins ara no tenien els seus desguassos connectats a la xarxa municipal de Clavegaran, fet que suposava que les aigües residuals anessin a parar a les xarxes comunitàries. Aquest nou tram del Clavegaran s'ha connectat amb el que discurre pel carrer de Cervantes. Les obres han tingut un cost de 49.000 euros. Seguim parlant d'obres, en aquest cas les que han començat per la millora de la seguretat dels vianants a Cantusell. Murs, baranes o escales són alguns dels elements afectats per aquesta intervenció que té un pressupost de gairebé 31.000 euros. Les obres formen part del de, programa Terrassa Barris en marxa de millora de l'espai públic. Aquesta setmana s'han iniciat les obres de millora a l'interior del barri de Cantocell, orientades a reparar elements que podrien suposar un risc per a la seguretat dels vianants. Murs, baranes o escales són alguns dels elements afectats per a aquesta intervenció, que compta amb un pressupost de gairebé 31.000 euros. Es tracta d'arranjar de deficiències a diferents estructures dels passatges interns del barri i als carrers de Tarragona i el Xaloc. Totes elles podien comprometre les de la seguretat dels vianants i per aquest motiu des de l'Ajuntament s'han encarregat les reparacions oportunes. Aquest projecte inclou l'enderroc d'alguns murs d'obra que es troben malmesos, reparar desperfectes en paviments o escales i col·locar passamans on siguin necessaris. Els passatges interns on s'està intervenint s'ubiquen en les illes de cases delimitades pels carrers de la Tramuntana, del Llevant, del Gregal i la carretera de Matadepera per una banda, de l'altra al carrer del Xaloc, entre el carrer del Consell de Cent i la mateixa carretera. Les obres estan dins del programa Terrassa Barris en Marxa, de millora de l'espai públic, tenen un termini d'execució de dos mesos i han estat adjudicades a l'empresa Construcciones Fertres Societat Limitada. En marxa el pla d'actuació per recuperar el bosc de Can Déu després de les ventades. Els tècnics creuen que el bosc es regenerarà sol i només s'intervendrà en les zones més freqüentades. A principis de 2016 s'iniciarà la reforestació amb la participació de ciutadans i entitats. L'actuació costarà 150.000 euros. Les ventades del passat 9 de desembre van afectar especialment la finca de Candeu, a Sabadell. El 80% dels arbres va caure, 45.000 exemplars afectats. Després de retirar la fusta, es va constituir una comissió tècnica per a la recuperació del bosc, formada per diverses entitats que ja han dictaminat quina és la millor manera de fer-ho. El tipus de bosc serà mix, d'alzines, pi blanc i roures, principalment, i s'ha optat per deixar que es regeneri de forma forma natural. Però, malgrat que aquesta serà la tendència general, en les zones més freqüentades, les d'accés a la masia s'haurà d'intervenir. Per això, la Fundació Antiga Caixa Sabadell 1859, propietària de la finca privada d'ús públic, ha explicat el pla d'actuació dels propers dos anys. També serà un projecte participatiu. És a dir, no volem que cap persona, ciutadà i entitat, que tingui interès en participar en la recuperació del bosc de Can Déu quedi al marge. Des d'ara i fins a finals d'any es farà aquesta crida a entitats i particulars que hi vulguin ajudar. Al desembre es començarà el seguiment dels plançons dels INES, que ja han començat a créixer de forma natural en alguns indrets, i al gener febrer de 2016 es començarà la reforestació de les zones més necessitades. No, no ha pogut ser amb el motiu del primer aniversari de la levantada, però ens intentem acostar el màxim possible a la primavera s'organitzarà una altra jornada per controlar el creixement dels matolls i reduir el risc d'incendi. Cada sis mesos es farà un seguiment de les zones replantades i les que regeneren de forma natural. No hi ha estudis sobre la recuperació d'un bosc després d'una ventada. Per això, totes aquestes actuacions s'aprofitaran per fer pedagogia i explicar a nens i grans tot el procés, convertint el bosc en un petit laboratori. Aquest pla d'actuació té un cost aproximat de 150.000 euros. Repassem a continuació l'actualitat esportiva i avui comencem parlant del Terrassa Futbol Club i el seu proper rival, el Palamós. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Un partit d'aquests que trampa, com se sol dir? Per perquè, què trampa? Perquè el Palamós són d'aquests equips que ara mateix ningú compta amb ell, està a jaules... Però poden sorprendre, no? Però poden sorprendre, segons diu l'entrenador del Terrassa. Ara l'escoltarem. Bona nit. El Terrassa Futbol Club buscarà diumenge la tercera victòria consecutiva davant del Palamós. Els de David Pirri volen continuar exhibint la fortalesa a l'estadi olímpic contra un rival en hores baixes. Un triomf dels agrencs els aproparia una mica més als llocs de playoff descents. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge sumar la tercera victòria consecutiva per primer cop aquesta temporada. Els de David Pirri reben un palamós en hores baixes i sembla ser el rival propici per apropar-se una mica més a les places de play-off. Els agarencs són novens amb 19 punts, a 4 del quart classificat la muntanyesa. En canvi, els empordanesos, setzents amb 14 punts, estan a només 3 dels llocs de descens. Diumenge no van passar de l'empat a 1 a casa contra el Granollers, tot i això, el tècnic del Terrassa adverteix del seu perill. Un partido por su parte muy muy táctico, de que van a estar muy juntos, de que van a evitar que nosotros tengamos espacios, sobre todo interiores, y van a intentar salirnos a la contra. Ellos son buenos equipos, un buen equipo que sabe jugar a la segunda jugada y... y y lo tiene muy muy claro y tiene jugadores para ello. Por lo tanto, es un equipo de los peligrosos que le llamaría yo en la, en, de, de, de la Liga. Pienso que no se merece estar allá abajo, pienso que debería estar más arriba. Per rebre el Palamós, David Pirri tornarà a comptar amb moltes baixes. L'últim és el defensa Uri Serra, que té un trencament a l'adductor dret. Javi González i Jou són dubte i és possible que el tècnic de Badia no els vulgui forçar. Tampoc hi seran Miqui Martínez, Marc Vilajosana i el porter Pau Núñez, tots tres lesionats. Per primer cop aquesta temporada, el tècnic del Terrassa podria no disposar de 16 jugadors per completar la convocatòria. I a tot això s'afegeix la polèmica sorgida aquesta setmana amb Fernando Núñez. L'exjugador del Prat, de 37 anys, ja fa dos mesos que s'entrena amb el Terrassa una petició expressa de David Pirri que no comparteix el vicepresident esportiu del club. Bueno, yo es una petición que he pedido expresamente y es una responsabilidad mía, nada más. Yo sé el rendimiento que me puede dar, sé lo que le podemos sacar porque estoy yo con ellos y estoy con él ya entrenando con nosotros dos meses sé lo que le puedo pedir he hecho una petición, si me lo quieren dar, pues bienvenido y si no me lo quieren dar, pues pues ya veremos. El partit contra el Palamós que començarà a les 5 de la tarda serà dirigit per Carlos Ferrero Mancilla i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa No deixem el Terrassa i parlem del seu futbol base perquè s'incorpora a l'associació de clubs de futbol de Terrassa i Comarca, després de la reunió que van mantenir ahir al vespre. Pràcticament per una unanimitat, els clubs de futbol van aprovar la integració del planter del Terrassa, que ara mateix està format per prop de 300 jugadors. Jordi Cuesta, president del Terrassa, va exposar el seu projecte als membres de l'associació. Entre els punts, el Terrassa es compromet a no crear més de 3 equips per categoria en tot el seu futbol base i així no perjudicar aquells clubs de barri que també aposten per la formació. Per acabar de completar la integració del futbol base del Terrassa, la Junta Directiva de l'Associació de Clubs haurà de modificar els estatuts. Aquests no permeten que les societats anònimes esportives en formin part. Recordem que actualment el futbol base del Terrassa està integrat dins l'estructura esportiva de la societat anònima que té els drets federatius del club. Doble compromís de Lliga a casa del Club Natació Terrassa la divisió d'honor de waterpolo i contra el mateix rival, el Club Esportiu Mediterrani. Demà a les 4 jugarà l'equip femení i a les 6 el masculí. Després tocarà el torn als compromisos de la selecció espanyola. Precisament el seleccionador absolut masculí, Gavi Hernández, ha confeccionat una llista de 13 jugadors que participaran en el partit de la segona jornada de la Lliga Mundial. Serà el proper dimarts a la localitat de Novitsat, a Sèrbia. Entre els escollits hi ha dos jugadors del Natasí Terrassa, de el defensor de Boia, Ricard Alarcón, i el porter Iñaki Aguilar, ja habituals en les últimes convocatòries amb Espanya. L'Atlètic Barceloneta és l'equip que aporta més jugadors amb cinc. Recordem que l'equip espanyol ja va perdre el primer partit de la Lliga Mundial contra Montenegro per 11-6, mentre que Sèrbia va derrotar França per 12-9. Més de 5.000 nois i noies d'entre 5 i 18 anys participaran aquest cap de setmana en una nova edició del Cross Escolar que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa a Can Llufresa. Demà al matí serà el torn dels més grans, els estudiants de secundària, és a dir, des de les categories infantil fins a la juvenil. Diumenge correran els alumnes de primària, des de Prebenjamí fins a Alaví. Estan cridats a participar tots aquells estudiants de centres de Terrassa i de la seva demarcació. Lliuraran medalles per als vuit primers classificats i trofeu per als tres primers equips dels centres d'ensenyament, tant per categoria com per sexe. En Prevenjaní, tots els corredors tindran el mateix premi en finalitzar la cursa. El Consell Esportiu fa una crida que tothom es desplaci a peu, en bus o en bicicleta. Com és habitual en les darreres edicions, el cross comptarà amb un espai vigilat i gratuït per poder guardar les bicicletes amb la col·laboració del Bicicleta Terrassa Club. I abans, o aquesta setmana, a hora parlàvem de la mitja marató de Terrassa, que aglutina moltíssims corredors, i aquí també, eh? A partir de demà, en el cross escolar, aquells futurs atletes, almenys, jo t'haig de confessar que vaig quedar que co... segona una vegada, un molt bé. any. Doncs ara és qüestió... A la categoria. <laughs> molt bé. Riu, Home, tots hem passat per aquí. Tot passat és, per aquí. És, és interessant que els des de més petits comencin a participar. I, tant, i, tant. i... i mira, qui arribi, arribi, no? més endavant. I més que hi ha moltes distàncies. Pels més petits que comencen amb 650 metres, per anar-nos habituant, i hi ha els més grans que ja fan un quilòmetre i mig, dos quilòmetres, vull dir que ha per tots els gustos. A dilluns ens expliques com ha anat ja aquest clos escolar. ho Molt bé. Gràcies. Vinga, bon cap de setmana. Cap Adéu. Bon cap de setmana. Adéu, Joan. Al Centre Cultural acull des d'aquest dijous l'exposició La paràlisi cerebral a través de la mirada de Joana Viarnés. La Fundació Prodis engega així els actes de tancament del programa d'actes de la celebració dels 25 anys del centre. La mostra es podrà visitar fins al 27 de novembre, coincidint amb el tradicional concert de Nadal de la Fundació. La fotoperiodista terrasenca Joana Viarnés és l'autora d'aquest conjunt de 50 fotografies amb missatge. L'objectiu és fer arribar al gran públic la feina diària de de tots els membres de Prodis. Les imatges també han servit per confeccionar el nou calendari de la Fundació, que ja es pot adquirir al preu de 5 euros. Cor de Cinema inaugura aquest diumenge el cicle de concerts per a petits i grans de l'Auditori Municipal. Melodies de pel·lícules com Titanic, Los Chicos del Coro, El Libro de la Selva o Frozen són algunes de les que sonaran. Les entrades tenen un preu de 6 euros. El cicle Concerts per a Petits i Grans inaugura la temporada aquest diumenge 15 de novembre amb l'espectacle Cor de Cinema de l'artista terrasseny Joan Martínez Colàs. L'Auditori Municipal acollirà a les 12 del migdia aquesta producció que es va estrenar el passat mes de juliol al primer Festival de Música de Cinema al Parc Audiovisual. És un encàrrec que li fan a una economista que ha de buscar la banda sonora més xula de la història de la música. I ella fa unes enquestes per tot el món, preguntant a grans petits quina és la, la melodia que més li agrada. I el públic haurà de fer una enquesta també i es mostraran el resultat. I llavors, arrel d'això, es fa com una, un rànquing de les cançons més xules que tothom té al cap com a músiques de la seva vida. Melodies de pel·lícules com Titanic, Los Chicos del Coro, El Libro de la Selva o Frozen són algunes de les que sonaran aquest cap de setmana ho faran de la mà d'un elenc d'artistes terrassencs com els petits cantants de Terrassa, la coral de l'Escola Labet, així com músics de l'estudi d'arts musical Mònica Lau i solistes com la cantant Adrià Cebedo o Laia Camps sobretot per ells, jo crec que és, és molt interessant poder, fer, poder participar en un cicle de concerts municipal, no en un final de curs normal d'escola de, de, música, sinó participar en un concert professional, però realment pues, que, que puguin desenvolupar tot el, tot el seu talent. No? L'espectacle de diumenge plecarà diverses disciplines i inclourà projeccions audiovisuals, música i dansa. Les entrades, que tenen un preu de 6 euros, es poden adquirir a la taquilla de l'Auditori Municipal, també a la Casa Soleil Palet i a través d'internet a la web tiquetea.com L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat escenari aquest matí d'un assaig obert amb l'Orquestra OC48. Ha estat amb una activitat adreçada a alumnes d'educació primària els quals han assistit a una part de l'assaig general de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 que ha realitzat previ al concert que farà diumenge. El projecte combina explicacions de les músiques que l'orquestra toca realitzades pels mateixos músics, l'audició de fragments de les obres del concert i un torn obert als alumnes, tant per fer preguntes al presentador com als membres de l'orquestra. Hi han participat 264 alumnes de sis escoles de la ciutat. Amb imatges d'aquest assaig, acomiadem l'informatiu i Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook, Twitter i Instagram. Gràcies per la vostra atenció i tornem a veure'ns dilluns. Que passeu un bon cap de setmana. Bona nit.